Crec que li toca a vostè, senyor Rius. Sí, home. Val. Sí. Bueno, per qüestió de temps no entraré en... Ara parle dels acords. Gràcies per confirmar que efectivament no són més del 50% dels pobles actualment, efectivament, que se n'anava des d'anys anteriors. I lo de les prohibicions no ho dic jo, ho diu l'informe de la Conselleria de Justícia del 2019 o el 2020, no hi ha informe, i el 2021 està a la memòria. Ahí està. Cap sol·licitud ha estat desestimada, en la qual cosa no ha existit cap prohibició en aquests anys. Però parle dels acords. Per qüestió de temps, ja dic, no entraré en si és un àmbit territorial al superior de la demarcació provincial, perquè n'hi ha més pobles de fora de la província, que ho és. De la dubtosa legalitat del pagament per part de la Diputació d'Assegurances de Tercers, com insinuava en la redacció prèvia i queda més sutilment remarcat en la modificació posterior, com ja han fet constar alguns habilitats nacionals la dubtosa legalitat. Entraré en allò més preocupant, els valors i les prioritats. Diuen que s'estudia, ara diuen que s'analitza una mutualitat per als festejos taurins. És la primera vegada que proposen que la Diputació cobrisca assegurances de tercer. És més important una festa on es maltracta l'animal que, per exemple, les activitats pirotècniques, que també se fan en més municipis encara, i les assegurances a les falles, i les dels moros i cristians, perquè també són festives i també algunes d'elles són cares, i la dels espectacles musicals i les assegurances de les cordades, mai no les han esmentat ni els ha preocupat. Vostès manifesten clarament les seues prioritats festives i no estem d'acord des de Compromís amb aquesta prioritat. I si parlem de coses més enllà de la festa, per què no d'exposicions artístiques? I les assegurances de les companyies de teatre, de música, de dansa? I ens deixem l'esport? Les carreres de motos, les de cotxes? Sí, ja sé que d'això no parla la moció, clar que no parlen d'això. Parla d'espectacles festius on enguany han hagut més de 500 ferits i 7 morts. Això són els valors que vostès propugnen per al futur d'aquest territori. Volen que paguem l'assegurança d'una activitat on es maltracten animals i de risc per a les persones? Com veiem, és qüestió també de valors. No sols és competencial i de legalitat, que també són de prioritat i valors. I en això estem molt lluny de vostès. Vostès han plasmat clarament què és important. A nosaltres ens agrada prioritzar i promoure la música, el gaudi de les persones i els animals, l'esport, la cultura, i per tot això no podem donar suport a aquesta moció. Gràcies, president.